Benvinguts als videotutorials del Consorci. Avui aprendrem alguns conceptes bàsics per entendre millor Twitter i així poder treure-li més profit com a eina de treball. Quan comencem a utilitzar Twitter, ens interessa seguir a persones que parlen de temes relacionats amb el nostre àmbit professional, tant per les seues opinions com per la informació que es puguen aportar. Per a fer-ho, hi ha que utilitzar la barra de cerca de què disposem i quan trobem a la persona en qüestió, fer clic en seguir. Una volta fet, ens convertirem en followers d'aquesta persona. Si volem mencionar alguna persona en algun dels nostres tuits i ens interessa que aquesta persona, si disposa de compte a Twitter ho sàpiga, podem utilitzar les mencions, que no és altra cosa que escriure el seu nom d'usuari, que és sempre una paraula precedida per arroba, al tuit on volem nomenar-la. Aquesta persona rebrà un missatge informant-la de que l'han mencionat. També podem obrir temes de conversa. Si, per exemple, volem parlar sobre el programa Desmarcat i que tots els missatges apareguen en una sola cerca, podem crear la paraula clau Desmarcat, de manera que cada volta que algú cerqui aquest hashtag, al buscador li apareguen tots els missatges que inclouen l'etiqueta Desmarcat. Si tenim sort i el nostre tema passa a ser dels més nomenats a Twitter, es convertirà en un trending topic. Per acabar, si veus algun tuit que t'agrada especialment, pots afegir-lo als teus favorits, o si el vols difondre per als teus followers, tens l'opció de fer un retweet. Això vol dir que el missatge quedarà publicat a la teua pàgina i serà visible per a aquell que entre. Amb tota aquesta informació, ja estàs preparat per a començar a aprofitar les eines més importants de Twitter i el primer pas és seguir-nos, per suposat, després d'haver-te subscrit a aquest canal de YouTube.